avui la Comissió Europea ha seleccionat 46 projectes per impulsar les matèries primeres estratègiques. 7 d'elles es troben a Espanya, sobretot a Extremadura i Andalusia. Es tracta de materials fonamentals per la producció de bateries de cotxes elèctrics, energies renovables i també, com no, en defensa. Clara Antanyó, bon vespre. Bon vespre. Lluny de l'eufòria política de l'anunci, experts de l'ICTA-UAB alerten que aquests projectes extractius tenen un gran impacte social i ambiental. Marcel Llavero, per atenció, que estan situats en territoris especialment empobrits com l'Espanya buidada. A Espanya ens hauríem de donar que també som una perifèria extractiva d'Europa. En canvi, els projectes que es financen al centre d'Europa, sobretot a França, són projectes o bé de reciclatge, sobretot de processament, que són projectes que potser no tenen tant d'impacte ambiental, però que tenen més potencial de valor afegit. Afegeix que aquesta iniciativa pren una nova dimensió dins el marc d'estratègia econòmica i militar d'Europa. La lògica de la guerra el que fa és concentrar el poder i els beneficis econòmics en unes elits nacionals que es viuen confrontades entre elles i els que acaben pagant són aquestes perifèries extractives, aquestes comunitats més marginalitzades i més rurals, més empobrides tradicionalment. Exemple d'això són les mines que es preveuen a Extremadura i Castella-La Manxa de wolframi, un material que s'utilitza en la producció d'armes.